Hola, avui he vist un vídeo, he trobat un article, que no me'n recordo de qui és, ho he estat buscant, però ho deixaré aquí baix a la descripció, que es pregunta quant de temps duren les editorials, quant de temps, perquè l'editorial, necessita un objecte per vendre. Un objecte, aquesta és de la meva col·lecció, tan bonica, però aquí penjo ulleres, aquesta, o un objecte, el meu llibre, que amb la portada aquesta espaterrant de Lauren Viaja a Badal, o l'altre, meu llibre d'històries de malalts, que ara el tornaré a publicar, però amb un format més normal del llibre, em penso, Bueno, això és el que penso. De manera que l'editor necessita un objecte. Llavors, i tot el món és online, fins al punt de que ara, per exemple, els estudiants, un estudiant de medicina, per exemple, jo estic amb la medicina, que és el meu, però de qualsevol, no necessita llibres, perquè ho té tot online. La tendència dels nens de l'escola és online. Si nosaltres volem buscar alguna cosa, anem directes a la Viquipèdia. Vull dir que és normal, vull dir, o sigui, ho fem tot online. I llavors la ficció, la novel·la, conserva aquí en aquest país, i per aquest país és la península ibèrica, conserva, que jo crec que és un lloc una mica bastant endarrerit en el seu conjunt, llocs més que altres, conserva la ficció, conserva el paper. La ficció vol paper, no tant en uns altres països, el nostre, sí, el nostre conserva el paper. Però durant quant de temps serà això? No ho sabem. Cada vegada hi ha més gent que s'incorpora a l'e-book, causant greus problemes a les editorials petites. Cada vegada hi ha més gent, Llavors, les plataformes, hi ha botigues que ja tenen plataformes. La més important, no deixant les internacionals, nacional, és Casa del Libro Corte Inglés. Casa del Libro Corte Inglés és una botiga que també està online, però que a més permet l'autopublicació. No cal que hi entreu per editorial, permet l'autopublicació. He remenat. El que diuen els escriptors en lletra castellana és que no és cap meravella, que paguen amb endarreriments i tal. Els escriptors en castellà l'eviten, no la volen, perquè no és una editorial seriosa com és Amazon, no. Però jo penso que els escriptors en lletra catalana és una bona opció. Particularment no tinc interès, perquè he llegit moltes coses, però bueno, no tinc més interès. Un cop puges el llibre a Amazon, si no el tens amb KDP, que és un format especial, que et paguen més, perquè et paguen inclús per pàgina llegida, és així, de ciència-ficció, doncs tu el pots posar en una altra plataforma. Jo vaig dir que l'e-book era d'Amazon. Tu l'e-book d'Amazon tu no hi pots fer res, mentre que amb els llibres d'Amazon sí que pots distribuir-los per les llibreries, o tu o un altre. Però amb l'e-book que tu tens a casa teva, sempre i quan no estiguis a KDP Amazon, pots pujar-lo a Casa del Llibre, Corte Inglés, és l'editorial Casa del Llibre. I allà et va al Corte Inglés i es pot trobar. Ja dic, o sigui, és una opció que us volia dir, perquè jo, totes les coses que em vaig assabentant, doncs les vaig explicant, que m'agrada explicar-les i tal. I la segona, la gran opció, l'opció que a mi sí que m'agrada, que és la que faré ara, quan aconsegueixi donar-me de baixa de KDP,
Select, perquè no hi tinc manera, i ara m'ho posaré a mirar seriosament. És una altra, és Smashwords, que és una plataforma nord-americana. Però és que aquí, a la plataforma nord-americana, hi ha Apple, que l'usuari d'Apple diuen, jo no sé si això és el que he llegit, és un 3% mundial del de smartphone, crec que aquí és menys, perquè molta gent no té Apple. No sé què fan, però no tenen Apple. La plataforma d'Apple i Fnac, o sigui que sí que ens interessa, Apple i Fnac. Per tant, el que jo recomano és que si vosaltres editeu el llibre ben editat en el sentit de que el maqueteu bé, seguiu totes les instruccions, és més fàcil. El podeu posar a Amazon, però penseu en Apple Books. Penseu en Apple Books, que se'ns escapa. No hi pensem i és una llàstima, perquè Apple Books jo crec que cada vegada tindrà més ressò. Sempre amb la cosa que els escriptors en llengua catalana tenim una mica negra, perquè penseu que el castellà, que ens interessa traduir-ho, el castellà està sent el segon idioma dels Estats Units d'Amèrica. És el segon, o sigui, el primer és l'anglès, però el segon ja és el castellà. I no diguem Sud-amèrica i Centroamèrica, no? Amèrica Llatina. Doncs hi ha 300 milions i em penso que més. És a dir, claro, per aquesta gent, Casa del Libro, Corte Inglés, no? Pels catalans jo crec que sí, Ara, a mi, el que estic interessada jo a fer amb el meu e-book és a posar-ho a Apple Books. A mi m'agrada molt Apple i m'interessa molt Apple i hi ha una cosa molt interessant aquí, a totes aquestes, a la plataforma Smashwords, molt interessant, que és que el pots posar gratuït. És a dir, gratuït, el temps que vulguis. Inclús per donar-hi difusió el pots posar gratuït. I és el Fnac i és Apple. I no està mal posar un llibre gratuït per un temps. 5 dies, 6 dies, 7 dies, els que vulguis. Està bé. Clar, el que passa és que et fas la teva competència amb el teu llibre a Amazon. Però així estem. De manera que ja està, ja sabeu. Ja no dic res més. I si us agrada, poseu-hi un like. D'acord?